El passat dia 17 d'abril es va presentar de manera oficial el col·lectiu de la Joventut Nacionalista de Catalunya a Malgrat de Mar. Jofre Serret, de 21 anys d'edat, n'és el seu president. Malgrat confidencial, ha sotmès a Serret a un breu qüestionari. Pels que no em coneixen, he crescut al poble, he anat a l'Escola Mare de Déu de Montserrat d'aquí Malgrat, a l'institut, i durant uns anys, per motius familiars que no he escollit jo, vaig anar a viure a Sant Genís de Palafolls. Però ara que ja em considero una persona adulta i que vull triar el meu poble, sóc jo que torno a triar Malgrat de Mar per vincular-m'hi i desenvolupar la meva vida. Ja des de ben petit la vinculació amb la política em havia cridat molt i el fet d'anar a la universitat em van començar a sortir més les inquietuds i em van encaminar a vincular-me amb el poble per poder anar treballant des d'una base que considero que per poder aconseguir aquells punts importants pel país, que és Catalunya, ho hem de fer des del nostre poble i en aquest cas el meu, que és Malgrat. És la capdavantera, per dir d'alguna manera, dintre dels col·lectius polítics juvenils. La primera força política en el sentit que va ser de les primeres que va sorgir i, a més, treballa d'una manera molt crítica, molt compromesa i molt decisiva. Sempre és la pionera en fer petits... tots els temes tant polítics com socials com culturals, sempre estem allà picant pedra i d'una manera molt crítica i d'una manera en què s'ha de treballar molt positivament. Per això jo vaig considerar que era la més idònia per treballar i per donar tot el que pugui treure de mi. Ens ha costat una mica aconseguir que la JNC fos una realitat. Després de molts anys tant per part de Convergència, en aquest cas, com de la JNC, que també he intentat treballar-hi molt, però per fi s'ha aconseguit i era important que Malgrat tingués la JNC. Volem incentivar molt el tema de joventut, amb temes tant culturals com de festes, això a banda, perquè sempre s'associa joventut amb festes, tot el tema de l'edifici destinat a joventut. De fet, ara hem sorgit ja oficialment, però ja fa uns mesos que estem col·laborant amb les taules de joventut. I, per altra banda, també volem ser una entitat més que suma a escoltar el que vol el poble i, per tant, serem crítics amb el que la gent demana. És a dir, no voldria entrar en cap tema en concret, però hi ha diferents temes en el poble que estan ara bullint a l'olla i nosaltres també col·laborarem. A veure, Malgrat, com molts altres pobles, necessita canvis i, com a tal, necessita la joventut per ser-hi. Per això hi som i, en aquest cas, Malgrat té diferents punts crítics, com pot ser el tràfic, com pot ser Rodalies, que tots sabem que està una mica caldejat, el tema cultura, ja sigui amb edificis històrics, com la Torre de Can Sala, en aquest cas les peixateries velles també és un tema que ara comença a moure's, i amb altres temes com pot ser culturals, em refereixo amb el teatre, amb el cine, que es reivindica des de fa molt de temps tenir centres i edificis on poder desenvolupar-nos. També amb el tema de l'esport, per fi sembla ser que tindrem el famós camp de futbol, però amb això no n'hi ha prou, l'esport no només és el futbol, hi ha molts altres àmbits que hauríem de treballar. El pròxim pas, com us comentava, el tema de peixateries velles està sorgint molt i ja tenim pensat fer algunes cosetes. Un altre dels temes serà la propera parada que hi haurà de Sant Jordi, també participarem en aquest acte, pensem que hi hem de ser, Sant Jordi és de tots, és el nostre patró i com a tal la JNC sortirà al carrer i tindrà una parada de roses.